rocking everywhere. Booty, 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 rocking everywhere. Bon Miss. A partir d'ara, no vull ni que la miris, ni que li parlis, ni que l'oloris. Leiti! Bon dia! Com esteu, senyor? Com anem? No sé com dones l'home així o com ho fas, l'home? Com vulguis. Com, tu com ho fas? Així funciona, jo de diferent, cada dia canvia. Com anem? Molt bé, la veritat, content d'estar aquí. I a mi també em fa molta il·lusió. Sí, sí. Leiti, t'agrada Michael Jackson? Això m'encanta. Sí? Sí. Jo pensava que t'anava més al trap o... M'agrada tot, en veritat. Sí? Sí, sí, sí. El que passa és que m'he ballat molt. He tingut moltes èpoques de popping i d'anar provant estils que venen del funk i del hip-hop. Doncs Michael Jackson al final és un referent, també. Posa't el cinturó. Sí. Popping? Què és popping? El popping. Què és el popping? És que jo tinc una edat ja, eh? No, doncs el popping ve de la teva època, més o menys. El popping era una dansa que es feia servir amb la música funk, bueno, sí? Que es feia servir, que començaven a ballar, i era bàsicament com fer aquesta espècie d'explosió amb els músculs, i és quan es va començar a fer el robot, i quan el breakdance apareix, també... Doncs era com dansa de carrer, diguéssim. Sí, és una dansa de carrer, sí, però ve del hip-hop, forma part de la cultura del hip-hop, així en general. Que són moviments així molt sincopats. Exacte. Sincopats. Exacte. No? Ho he dit bé? No sé ni sí, què vol dir. Molt robòtics. Sí, exacte, no? sí. Exacte, bueno, exacte. Però tu ets actor? Ballarí? Doncs la veritat és que no ho sé, no sé respondre mai aquesta pregunta. No em considero un actor perquè mai he estudiat com un actor, ni mai d'alguna manera m'acceptaré jo de dir que sóc actor, perquè vaig d'un càsting, vaig acabar una sèrie i vaig aprendre així. El benvinguts a la família. Benvinguts a la família, sí. Però per una altra banda sí que sóc actor, no? Perquè estic allà fent un paper i alhora ho disfruto molt i per mi és algo serio que hi aprenc molt i que espero que tingui més sortida. Aleshores sí, m'hauria de considerar actor, però per una altra banda com que no, saps? Igual que, o sigui, com el que sents a dintre és... Bueno, ballar. Sí, ballar, cantar... Sempre m'ha agradat molt el món de la música en general i balles perquè hi ha música, no? Sí. I és el que et vols acabar dedicant. Suposo, si les coses surten bé, sí. Bueno, clar, quants anys tens ara? 20. No, però ara entenc el suposo, no? Perquè és aquella edat, no?, que encara un no sí, sap ben bé. A vegades passa exacte. Que un no sap ben bé què és el que vol fer. Total, però un també fa l'aposta, no? Perquè tinc 20 anys i no estic estudiant cap carrera, bàsicament com per concentrar-me en desenvolupar com els meus skills, o sigui, les meves habilitats en la música i la dansa, i d'alguna manera buscar oportunitat allò en el sector ja. No esperar a tenir 24 i tenir una carrera per assegurar-me, no? Prefereixo anar una mica directe. I a casa no et diuen que estudis? Sí, el que passa és que a casa també tenen el punt de que em veuen lo suficient responsable com per confiar en mi i dir-me, oi, pues, ni que sigui, intenta-ho. I els meus pares sempre han sigut una mica bastant de deixar-me fer i sempre han sigut bastant independent en això. O sigui, al final vic sol ara mateix, tampoc. Tu no vius a casa, ja? No. Vam decidir amb els amics anar a viure junts. Faig música i, com t'he dit abans, doncs un dia vam decidir com donar-ho tot per la música i teníem l'estudi a casa d'un amic i dormíem allà a casa l'amic, al terra, dormíem al sofà, dormíem a tal, i vam dir que això tampoc podia seguir així. I vam agafar una casa... És una mica d'ordre. Exacte. No. I vam agafar una casa on hi capiguéssim els tres, que són el Carl i el Nil, que, sí, que són els jefes i són els com productors del meu so i es dediquen a trobar com l'atmosfera que busquem, en tots els sentits, ja com sonarà la veu fins a què sonarà, no? Hey, my man, we come new G. Welcome everybody, let's dance like OG. Per als vells temps i per als nous, merci. Moments de nostàlgia quan penso a la I. Tu te'n recordes les bronques liades de criu i les ganes de córrer. Volíem ser grans i saltàvem a corda. Ara vull ser petit, però el temps no perdona. Un moment. Tu et dius Leiti, Sene, Teixidor. Soc català. Tens català. Nascut aquí? Nascut sí. A Barcelona, sí, el 98. I el pare d'on és? El pare és de Senegal, Dakar. De Dakar? Sí. I la mare de Barcelona? La mare de Barcelona, tota la vida, catalana. Hosti, com va venir el pare al Senegal, aquí? El meu pare es van conèixer estudiant a Bèlgica amb ma mare, i ella es van enamorar, i ma mare va venir aquí, i el meu pare va dir que no, que es quedava amb ella. I com un català més, eh? I jo parlo en català amb ell. Jo no he parlat ni francès, ni Wolof, que és l'idioma d'allà, no, català. Però el saps? No el parlo, no el domino, no. I em fa molta ràbia, sempre li dic que...
Per tant, tens família al Senegal. Sí, i tant. Avis, cosins, sí. Vaig anar fa un any ara, justament a Setmana Santa, i va ser el primer cop que vaig anar sol. I molt màgic, joder, Senegal té algo molt, molt viu. I ja és un estil de vida, un ritme, no?, que té, que, i que t'enamora bastant, i que quan tornes ho trobes a faltar. Quants germans sou? Som tres. Jo tinc un germà gran, de 22, l'Isaac. Sí. I tinc un germà petit, que és l'amor de la meva vida, i es diu Eugeni, té 11 anys. 11 anys. 11. O sigui, tu ets el del mig. Jo sóc el del mig, sí. El del mig, el que a vegades diuen no, sempre, però que a vegades el que va per lliure, no? El que va per lliure, total, total, total. I en aquest punt, a casa meva, sí, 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 sí. Tu ets el que va per lliure. Sempre ha sigut així. Sí, una mica. El meu germà gran és una mica més seriós, més responsable, però m'encant, la veritat. I el meu germà petit és com una espècie de mescla dels dos. Jo potser sóc com el més tirat com a l'extrem, rotllo... Però ets responsable, no? Sí, total, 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 total. Pel que expliques? Total, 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 total. Però de petit potser no tant. Una mica rebel? Sí, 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 vaig tenir les meves èpoques. Sí, sí, sí. Soc diabètic. Soc diabètic i no ho portava massa bé. El diabètic ho vas saber quan? Jo amb 5 anys vaig debutar. Sempre dic debutar, sí, vaig debutar amb 5 anys. Hospital, tota la parafernària. Al principi era fàcil perquè t'ho portaven a casa. Al final tens 5 anys, qui et punxa, els teus pares, no? I a la que comences com a agafar una mica d'embranzida, doncs ho comences a fer tu, comences a saber que si no et punxes tampoc passa res, perquè tu en el moment no sents res. No ets conscient d'aquesta malaltia, no? Exacte, no tens aquesta noció del temps. Tu estàs vivint constantment en ara, no? Quan ets petit estàs en el ara, ara, i t'és igual que ara mateix no estiguis bé de sucre perquè no ho sents, no t'està com inconvenient, saps? Però llavors què vol dir? Que tu et detecten la diabetis, primer els pares et punxen, com dius? Exacte. I després, quan et toca fer-ho tu, què passa? Pues que des de que truco la màquina, fins que no em punxo, fins que els hi amago les llibretes on havia d'apuntar tot lo de la diabetis. Era com un Tetris per escapar-me dels meus pares, que si m'havia punxat o no. I no m'havia punxat, i m'havia menjat tots els sucres possibles. I això ho feies perquè no acceptaves que tenies sí, la diabetis? Sí, jo crec que hi havia un punt de que no acceptaves, hi havia un punt que com qualsevol xaval m'agradava menjar dolços i no podia, hi havia un punt de que... Sí, sí, totes aquestes coses, recordo que era com una època molt, molt, molt fosqueta, molt fosqueta. Sí, sí. Llavors com ho vas revertir? Amb la dansa, va ser la dansa una mica. Jo vaig passar aquesta època, no?, m'expulsen d'un col·le, després d'aquest m'expulsen a un altre, i repeteixo curs en aquest, estava supermalament de sucre... I la dansa va ser com una mica el rotllo, hòstia, que hi ha coses aquí que van en sèrio, no?, i que si realment això et mola i els demostres als teus pares que realment això és el que vols i tal, estic segur que la resta de coses aniran en harmonia amb això, no?, una mica. I jo també vaig créixer molt, i amb moltes coses que, com dic, he après de la dansa i tampoc les sabria verbalitzar. I que són un tema d'autoconeixement i d'autoestima, no?, d'acceptar que al final no és que... Hola, sóc el Leiti i tinc diabetis, sinó que hola, sóc el Leiti i sóc diabètic una mica. La diabetis forma part de tu, com jo que sé, com si ets negre, com si, saps, és una condició que tu tens i que vius amb ella i que, per tant, si t'estimes a tu, al final acabaràs estimant allò, una mica. Tot aquest procés que expliques, per això, intueixo que cau a l'adolescència. Sí, sobretot cau a tercer, però tercer repetit, tercera era això, he dit. I allà és quan em començo a donar compte de tot això, no?, i allà és quan també començo a treure bones notes i a tenir resultats. Un canvi de xip gràcies a la dansa, o sigui, d'alguna manera la dansa et salva. Sí, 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 la dansa, sí, sí, total. I és aquí on els meus pares guanyen la confiança en mi. I diuen... Perquè realment també molt ràpid vaig aconseguir coses guais amb la dansa. I donava classes, i estava en campionats, i vaig agafar molta motivació per això, i alhora em va donar molta disciplina per la resta de coses que jo crec que faré la meva vida en general. I mira, la disciplina que t'ha portat a fer de David a Benvinguts a la Família. Exacte. Un personatge que déu-n'hi-do, eh? És un person. Que va una mica de guais, no? Va una mica de guais, sempre. Es pensa que és molt llest, que és molt... Sí. Que és un tio molt enrotllat i així, i no para de fotre la pota. No para. Però és maco, al final és tendre, no? Perquè el pobre no ho fa... No ho fa massa volent. Hey, oh, here I come and me wanna go home. David! Na, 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 David! Na, na, na. Però què fas? Que som en un enterro! És igual, però estic content. Tot s'ha acabat. No s'ha acabat. T'agrada? T'ho passes bé? Sí. Mira, el primer cop tenia una mica de complexa, perquè era com...
no sé, fer això, era com... La complexa de potser no sabré fer-ho. Exacte, no, perquè tu vas a un càsting i jo soc una mica, bueno, així tirar pelante, una mica morro i cara dura, no? I vas a un càsting que no saps si t'agafaran o no, però i era com si no m'agafen, tinc coses a fer, saps? Una mica, no? Vingut a aquest càsting perquè els encaixa el perfil. I de sobte ets l'escollit. Però al cap d'una setmana o dues estàs actuant allà amb l'Ivan Massaguer, la Melanie, ah, i fent veure que actues igual que ells. Vigileu amb mi. Que vigilem què, Marcos? Que vigilem què? Mira'ns bé. Som més forts, ja estem més units. Ja ens protegirem com hem fet sempre. I la popularitat com la portes, perquè deus tenir-ne força ara? Pues tampoc em pensis que en tinc tant. Jo porto bé, sí. Al final t'estan reconeixent algo que li està agradant de tu, no? I mola. I la no tens la sensació que t'hagi pujat una mica la popularitat al cap? No. A casa no t'han de dir, Leiti... No, exacte, no. Al revés, a vegades diuen Leiti, jo què sé, saps? Sempre estic com bastant tranquil en aquest sentit. M'agrada veure-ho en perspectiva, també sé que no... Que no sóc ningú, saps el que vull dir? Tampoc vaig pel carrer del rotllo. Mira, surto una sèrie de TV3 els dilluns, és que saps el que vull dir? Que sí, al final tampoc hi ha tanta història. Tens parella? No tinc. Per què rius? Home, perquè és un tema guai. Què vols dir, és un tema guai? És un tema guai. Home, sí, és maco tenir-la així, t'estimes i estàs bé. No tinc. Tinc amigues i tinc molt amor per elles, saps, en aquest sentit? Que sóc una persona que no m'agrada molt el compromís perquè entenc que la meva edat no és necessari per moltes coses. Però sí que m'agraden molt les relacions i les dones, sobretot, també m'agraden. Veig que portes un tatuatge aquí, o tatuades unes lletres. Sí. Quines lletres? Això no ho veig, eh? Posa't JOM. Posa J-O amb dièresi i M. I en senegalès, en wolof, vol dir honor. I honor, noblesa, una espècie d'honor a tu mateix, no? Del no et venguis i no... Intenta ser una mica fiel a tu mateix i estimar-te i cuidar bé la gent, com t'agradaria que et tractessin a tu. És una mica... algo que no vull oblidar mai, no? I per això cada cop que et mires a mirar i ho veus, pues, en aquest món és fàcil perdre-ho en algun moment. I portes molts tatus o no? No. Sempre he tingut molt complex amb això perquè sempre és com que m'encantaria anar a ple, m'encantaria, t'ho juro, tenir la cara tatuada. I, la fotis. I les mans, sí, m'encantaria tatuat, allò de dir, uau, quant de tatu. Per què? Suposo que per les influències i per tota la vida, no? He estat mirant raperos, allò, gent dels Estats Units que van allò superpetats i sempre m'ha agradat molt aquesta imatge trash. Hi ha algú que em relaciona molt, però alhora hi ha algú que no. I sé que d'aquí 20 anys agrairé no haver-ho fet. Clar, no sempre es tenen 20 anys. Exacte. clar, però jo m'imagino, no? I dic, uah, quan tingui fills, perquè vull tindre molts fills, dic, tampoc em molarà, no? Jo tota la clave de dades... Vols tenir molts fills? Vull tenir molts fills. Com no? És? I els tindria ja. És que és fort, però els tindria ja. Sempre dic que vull tenir 13. Com? Molt africà el tema. 13? Sí, és una bestieta. Sí. Total, sembla una mica massa, no? Però no sé per què, i m'agrada molt. A part... No serà, o sí serà? Serà. Si vols, és. Així funciona, jo crec. No, però saps què m'agradaria, realment? Jo m'imagino en una masia, a la muntanya, amb la parella que sigui en el moment, i molts fills. I menjar de la teva terra, i tenir animals, i saber d'això, i saber de l'altre. I viure així, amb aquest tipus de vida, així una mica més bucòlic, tot, això m'encanta. Si vols, pots, dius, no? Exacte. Tot funciona així, si vols, pots, i tot està al cap, també. I si et vas repetint, algun dia funcionarà com un mantra. Leiti, mira, ja hi som. Escolta'm una cosa, però tu la música que dius que feu, sí. Heu tret discos, sí. Com... Ho tenim tot a Spotify. Podeu buscar a Spotify, és Sam XXN, i ja tenim, vam treure un àlbum al desembre i tenim bastant material. I bé més, ara en març i febrer. Hòstia, doncs que et vagi superbé, eh? Sí, merci per tot, eh? Tu, escolta'm, una cosa. Ensenya'm què és això del popping. Però si vens tu fora amb mi. Si vinc jo fora amb tu, va. Perfecte. Mira, doncs poso música. Jo poso música i m'ensenyes. Sí,